els preparatius. Hola, bon dia. Doncs mira, ho tenim a punt, ja ho hem preparat tot i mira, ja comença a arribar gent per la sortida. Molt bé. I què, Albert? Com ho veus tu tot això? Bé, esperem tenir bona assistència del públic i que s'ho passin bé la gent. Molt bé. Ingrid? Fantàstic. Sí? Anar-hi. Ara només falta que vingui la gent. Sí, home, sí, segur que... Molt bé. Tot anirà bé. I tant que sí. Què, Eduard, com va això? Molt justets, van tots a l'hora ara ja. Bueno... Es comença a animar, eh? El que passa que ja se'ns comença a desbordar això. No, home, no. Aquest és el guardaespatlles teu? Sí. Comencem a caminar al nucli de Valls, al costat de l'Ajuntament de Guixers. Molt a prop. Estem pujant per l'Obaga de Cal Badia. I ara aquí davant agafarem l'antic camí que puja a la Pera. Anem pujant per un camí que hem recuperat i que ens portarà a la casa de la Pera. Aquesta és la bona panoràmica que tenim de la casa de Massaners amb el Pedraforca al fons. Sortim a la carretera de Massaners.
Arribem a la Casa de la Pera, aquesta edificació que tenim aquí davant. I aquí més a la dreta, la caseta al peu del bosc, adossada a la gran Casa de la Pera. Estem passant per l'Obaga de la Serra. Aquí davant, a l'altra banda d'aquesta vall, hi ha l'enrunada Casa de la Serra. Pues qué chulo, porque es un diseñador más Jo quan estava fumant, perquè és molt poc. Estem a la serra. I bon anar descalç. Passada la serra, anem ja cap a Sisquer. Estem arribant a Bubac. Al fons, les cases de Montcal. Això és Sisquer, oi? Sisquer. Aquí hem vingut nosaltres amb cotxe. Arribant a Sisquer, on trobarem el primer control. Una bona pujada cap a Sisquer. Arribem al primer control. També amb aquest fly, no? Control de les xocolates. D'aquestes? Bon dia. Què passa? Ets l'últim ja? Ets l'últim? Bon dia. Ramon, com va això? Ui, a tope. Sí? Estem aquí ja donant barretes energètiques i beguda isotònica, d'aquella pròpia d'aquí dalt a la vall. Perfecte. Bon dia. I les xocolateres, què? Com va això? Va bé? No feu fotos, no. Visitem l'església de Sant Esteve. Sant Esteve de Sisquer.
Vinga, doncs, deixem el primer control i ens anem cap als graus de Sant Romà. Passat Cisquer, arribem a la casa de Cal Timoneda i enfilem el bonic camí dels graus de Sant Romà. Venga, vamos. Què dius? Us ho passeu bé? Sí, molt bé. Sí? Ens ho passem perfecte. Sí. I a més és molt maco, ho heu fet molt bé, no hi falta un punt. Bueno, Perfecte. molt bé. Sí, sí, estem contents. Home, el dia també acompanya. Sí, Com sempre, i no ho Fa un dia deixeu de preciós. fer, eh? I tant, que escolta, això us trobava molt a faltar. Molt bé. Doncs vinga, per molts anys. Arribem al mirador de Sant Romà. Un dels indrets amb millors panoràmiques d'aquesta caminada. Aquesta és la vista que tenim des del mirador de Sant Romà. Tota la serra de Busa, el Pla de Valls, els Bastets amb el santuari de l'Hort al fons i tot el veïnat de Guixers i de la Corriu. Molt bé. About 18 kilometers. Vinga, va, Lluís. 4 kilometers left. Sant Pere de Montcalb, vist des de l'Obaga de Sant Romà. Arribem als arenals de Sant Romà. Ja ens estem apropant al segon control, el control de l'esmorzar. Vinga. Vinga, ja estem arribant a l'esmorzar.
Arribem a Ballonga, al Pla de Sant Romà. Pots agafar dos, allà. Dos, pots agafar dos. Ja passa perquè... Bon dia. Arribem al control. Aquí tenim el control de l'esmorzar. Què tal? Com va això? Això una llonganissa. Ara que et surt la llonganissa. Va tot bé? Molt bé. Sí? Bé. Sobren entrepans. Sobren entrepans. No, ja s'acabaran, ja. Sí. Què dieu de les begudes? Com va això? Es va acabant ja. Ara no ompliu gaire. Jana. Qui dia quedarà l'ampolla. Un got Que ve més gent. No obriu gaire. Digues. Re, hi ha hagut molt bon ambient, sucant tallant pa, Sí. sucant aquí el pa amb tomàquet. L'anècdota del dia és que un sucava només una banda. Oh, malament. Llavors hem tingut de sucar l'altra. Però tot molt bé, tot molt bé. Sí? Molt bona organització. Bueno. Doncs ja va bé.
Gràcies. Molt bé, eh? Sí, no? Bueno. Molt maca, però més tros de pujada que no pas quan la vam fer per cal notari. Ah, bueno. Aquell tros ho hem engegat de tot. Molt bé. No, però ja heu fet lo difícil. Ara tot baixada. Sí, home. No, i aquest tros de sota de la casa del Rapet m'ha agradat molt. Això de Sant Romà, el gau de Sant Romà. Hola, què? Sí. Ja treballes? Sí, cafè, tallat, què vols? Doncs a tenen ens veu cafè. Normal? Maria, no gasteu Hola. Què? Mira, aquí hi ha colacao, descafeinat, tallats, cafès, i el raig cadascú al seu gust. Passat el control de l'esmorzar i del cafè, arribem a la casa de la Parera. Al fons, els cins de Can Blanc i de la Torre. I ara baixarem cap a l'engorjat del riu de Valls. Hem de baixar fins al fons de la vall. Aquí enfront tenim les cingleres del Morro Aguilar. Una baixada molt plàcida. Arribem a la Balma del Segarra. Aquí tenim la Balma. El forn de la Balma. De mullar-se no es mullaven, eh? I això? Com maco. Oh, aquí sí que hem de fer una foto. Vigileu, el salt. Ja hem passat la Balma del Segarra i ara enfilem cap al Molí de la Corriu. Aquest camí també s'ha recuperat amb motiu d'aquesta caminada. És el camí que anava de la Balma del Segarra al Molí de la Corriu. El sender surt a la pista del Molí de la Corriu. I ara pista avall. Aquí tenim el Molí de la Corriu, que travessarem el riu per aquesta palanca que hi ha aquí.
Passem el pont. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Vinga, i ara ja, passat el moll de la Corriu, enfilem ja cap a la plana de Valls, passant pel bord de l'Olla. Arribem a la Rasclosa. Seguint el riu, arribem al quart control. Què tal? Bé. Marques? Sí. Doncs vinga. Com va? Molt bé. Sí. I per aquí? Bé. Tot bé? Com va això? Hola. Molt bé. Bé? Què tal? Hola. Vols un gelat? Bueno, si us en sobra algun, Sí. Xocolata o llimona? xocolata. Xocolata. Em és una persona d'informar. Hola, un gelat. Arribem a baix al riu, que creuem per una bona palanca. En un lloc molt bonic. Ja s'ha acabat el tram de sender i ara còmodament ens anirem endinsant a la plana de Valls. Aquí tenim la casa del riu de Valls. I ara seguim caminant. Estem arribant a Cal Sastre, per un bonic indret. Aquí, a la meva esquerra, la font de Cal Sastre. Ja som a la plana de Valls, aquí tenim la casa de Cal Sastre, a sobre queda amagada la casa de Cal Enric i més enllà la casa de Cal Tauler. Tornem a arribar a les instal·lacions de l'Ajuntament de Guixers.
on s'acaba aquesta caminada. Abans, però, visitarem l'església de Santa Maria de Valls. Vinga, punt d'arribada, final de la ruta. Sí, després dels mals de panxes i mal de caps del Pla Alfa, hem intentat solucionar-ho tot i crec que ha sortit bé. Doncs que estem molt contents, em sembla, tots plegats per com ha anat, ha sigut un èxit i per ser el primer any no ha anat tan malament. Va molt bé, donar totes les gràcies a tots els col·laboradors, els amics i a tota la gent que ens han ajudat molt i ha sortit collonut. Sí, podem estar supercontents perquè això només es fa possible si la gent del poble s'hi fica de cara i per això s'ha fet la caminada. Tota la gent que ha col·laborat, ha ajudat i també hem de dir que els ajuntaments els hem tingut al costat, que això s'agraeix molt. I donar les gràcies a voluntàries i voluntaris, que en són molts, no sé quants, però molts. I les 1.474 persones que s'han apuntat aquest any, que moltes gràcies i ens veiem l'any que ve. Vinga! Molt bé!